identificació que alguns avui, tant per part del Cèltic com per part del Barça, juguin aquesta identificació, Catalunya-Escòcia. Què li sembla al nostre convidat d'ara mateix, Albert Rivera, que a part de ser el president de Ciutadans, es presenta a la reelecció a les properes eleccions del dia 25 de novembre. Albert Rivera en directe d'aquí un minut. Barça-Cèltic. És Catalunya-Escòcia, això? No, no té res a veure. No hauria de tenir res a veure. Sé que alguns ho voldran identificar però això seria deixar una part de, dels culers també fora de, com jo, per exemple, fora d'aquesta situació. Jo crec que el, la política és una cosa, el futbol és una altra, i el Barça, eh, que és més que un club, però que també són milions i milions d'aficionats a tot el món, eh, tenen cadascú la seva ideologia. Per tant, no barregem independentisme en futbol, com alguns pretenen, perquè al final deixarem fora molts culers que no som independentistes. No? Vostè és culer. Sí. I avui el Barça què farà? Doncs miri, m'acabo d'assabentar que jugava. Miri si estic en oh, campanya, però... que no l'entero ja ni al futbol. Oh, però estar en campanya vol dir perdre el món de vista? No, el món de vista no, però són unes agendes que on hi ha... Però perdre Champions, Celtic... Sí. Doncs mira, ho sento, però és que ara mateix no, no. l'únic que pensava és si tornava avui a casa i podia sopar o no i veure la meva dona i la meva filla, o sigui que... Però a més a més sí si que d'un partit de futbol, amb el qual cosa me n'alegro. I ho podrà fer, això, d'arribar a casa d'hora avui? Sortim sí, quan ja... surti d'aquí tinc previst anar doncs casa. Perfecte, doncs l'entretindré que... relativament poc, no pel futbol, sinó per la seva dona i per la seva filla. Avui hem conegut l'enquesta de rac Segons aquesta enquesta, vostès poden pujar, o pugen, fins i tot podrien arribar a tenir un diputat més al Parlament de Catalunya. Aquí ho tenim, eh? de 3 a 4. Um, no sé si vostès també tenen alguna enquesta pròpia o em dirà allò que no tenim diners per encarregar enquestes, que és el que sento ja en aquesta precampanya a tots els partits. No és com hem dit sempre, i és veritat, no li diré que és en aquesta, imagina't en aquesta tal com va. Però sí que és veritat que l'enquesta dona dades positives per nosaltres. La primera d'elles és que, a marge d'escons, pugem gairebé a, a prop dels 150.000 vots, cosa que ens fa una pujada important. I després, una cosa important, dintre de tots aquells partits que no, diguéssim, som independentistes, som els únics que també estem pujant. Això vol dir que recollim una mica també el descontent d'altres ciutadans. Ciutadans passaria, segons aquesta enquesta, de 3 a 4, mm. eh, el PP de 18 a 17. Seria una relació massa simple el fet de que el que perd el PP el guanyessin vostès? Absolutament. O vostè creu que aquest escó pot ser també suma de vots del PP i de vots del PSC. El que diu l'enquesta i l'estudi sembla ser que és que ve del PSC, però que la, la pròpia sí. el recòmetre, no? Però jo, jo crec que és simplificar-ho, perquè és molt complex. És a dir, molta gent que passa per l'abstenció, després tria o no tria. És a dir, el principal de sí, sí. Aquí guanyaria, com deia vostè la dia molt bé, les eleccions avui és l'indecís. avui una mica menys, però fa poc l'indecís. I per tant, l'indecís té molt a dir en aquestes eleccions i em sembla que un dels objectius dels partits en aquesta campanya, especialment els que no som independentistes, és convèncer molta gent de que cal anar votar, no? perquè hem vist el que ha passat al País Basc, la desmobilització del votant del PP del PSC i la seva, des punt de vista, mala gestió de tot aquest assumpte de la independència i de la gestió aquesta de, de l'Estat també fa que molta gent no tingui il·lusió per anar a votar. No? Jo li preguntava això al Bebé, perquè, és clar, com que vostès han fet una OPA a la diputada fins ara del PP, Carina Mejías, que ara va amb Ciutadans... Bueno, ha vingut la Carina, que crec que tothom està és bastant d'acord. És OPA hostil? No, hostil no, perquè és una primella, és una professional liberal, que és advocada, que té un despatx, que ha tornat a la vida civil, i per tant això és molt destacable. I segon, que hi ha altres persones, com el Javier Nart, que tanca la nostra llista, persona clarament d'esquerres o exmilitants del PSC. El Miguel Garcia també ahir anunciava amb aquesta incorporació i altres regidors de Terrassa. És a dir, hi ha una agenda del PSC que comença a estar molt tipa d'un partit que no es defineix, que no es defineix en un tema tan important com si vol ser part d'Espanya o no, si vol ser un motor d'Espanya o vol ser fora d'Espanya. I em sembla que això està fent una... que molta gent es ara. És veritat també que hi ha, especialment a Barcelona Ciutat, hi ha molta gent que, que aquests pactes de PP i Convergència doncs no els acaba d'agradar, no? perquè sembla que, que diguin una cosa en campanya i després faci la contrària. Vostè creu que encara estan pactant? Com deia avui el senyor Pere Navarro, o, oi? No, crec no. És a dir, l'Ajuntament de Badalona, Reus, Castelldefels, Diputació de Barcelona, Consells del CAC, Televisió de Catalunya... Aquí tot a, hi ha un pacte del NERI on està escrit tot el pacte de Convergència i PP. És a dir, les cadires se les reparteixen. Ara, eh, després es barallen en campanya, però realment estan governant, per exemple, el número 2 del Partit Popular de la llista, el senyor l'alcalde de Castelldefels mm. està governant amb Convergència i Unió, amb el suport de Convergència i Unió, i és el número dos de la llista. Com s'entén aquesta pica-baralla dialèctica entre el PP i Convergència quan estan junts? Jo crec que això en general, eh, en marge d'ideologies, atipa molt a la gent, no? Perquè al final també dius... En campanya es tiren els plats pel cap i després governen junts. No, a sobretot ajuntament. perquè quan fas aquesta pregunta diuen, és que No hem de barrejar conceptes. Una cosa és el món local <laughs> i una altra cosa és el món general, per entendre'ns, no? Sí, però no? al final el que dir és... Però les persones són les mateixes, vol dir vostè. El que vull dir al final és que el món local, no. Les cadires són les cadires i les idees són les idees. I jo crec que aquí és un repartiment molt partitocràtic també, d'això, no? Aquesta campanya electoral i aquestes eleccions vostès les plantejaran d'una manera també plebiscitària? No, jo crec que aquestes campanyes, tot i que el senyor Mas només parlem de la independència, sí o no, en aquesta campanya hi ha 210.000 aturats més, hi ha 15.000 empreses menys, en aquesta campanya hi ha un 42% de llistes d'espera, més del que hi havia abans que entrés el senyor Mas, hi ha un fracàs de la gestió econòmica del tripartit anterior, però que no s'ha pogut aixecar Convergència, i jo recordo que el senyor Mas, parlant amb mi personalment i amb altres líders polítics, ens va dir que el seu objectiu era governar per tots, aixecar Catalunya i sortir de la crisi. I això no s'ha complert. Per tant, volem també posar en qüestió el que s'ha fet en aquests 20 mesos i, evidentment, no li negaré que no serem, no serem nosaltres qui no pugui opinar o que no hi vulgui opinar perquè tenim opinió del model que volem per Catalunya, per Espanya i per la Unió Europea. Però crec que hi molts ciutadans, ens demanen aquests dies a molts fòrums, avui he estat al col·legi també d'enginyers, l'altre dia vaig estar, vaig estar al col·legi al, a la Cambra de Comerç, en fòrums de professionals liberals, i les preguntes que fan, són d'infraestructures, són d'economia, són de la falta de crèdit. Per tant, hi ha molts catalans que també volen que parlem de tot això en campanya. Aquí és on vostès tenen el seu toc d'esquerres, no? Bé, només que toc d'esquerres, ho un partit progressista i ens preocupa que, que a Catalunya, com a tota Espanya, doncs, abans d'aquesta crisi econòmica, en comptes de prendre mesures de reactivació econòmica, d'ajudar a contractar la gent, eh, en definitiva, de reactivar l'economia espanyola, les úniques mesures siguin comptables, eh, pures i dures, no? I això no és un debat que posi ciutadans a sobre la taula, està a Europa. A Europa el debat actualment és com fem per reactivar l'economia i no només per aixafar-la. No? I aquest debat, em sembla que aquí a Catalunya s'ha doncs, tapat amb tota aquesta campanya de la independència, però és un debat que hem de tenir seriosament. No? De tota manera, la campanya de la independència avui a RAC1 també donava aquesta resposta a aquesta pregunta. Vostè estaria d'acord amb el fet que a Catalunya es pogués convocar un referèndum per decidir si la majoria de catalans volen la independència o bé per se seguir units Espanya. 81, a Espanya? 81,8% sí a favor de la consulta, eh? Es pogués convocar un referèndum, en aquest cas. És que, clar... La... És el referèndum no el volen? La pregunta és, és molt significativa de com es faci. Un referèndum conforme a l'ordre constitucional i a la democràcia? Sí, clar, per què no? Si és un tema que importa i és un tema que en el Congrés dels Diputats es pot convocar, doncs parlem-ne. El que no es pot és saltar-se, diguéssim, fer dreceres, com pretén fer el senyor Mas. A mi el que em preocupa de la proposta del senyor Mas no és que debatem de les coses, que jo crec que en democràcia podem debatre de tot, i de tot es pot debatre els sinus de la democràcia. Ara, ha de fer-ho en el Congrés dels Diputats, parlar d'un tema que és sobirania, fronteres, parlar amb el govern espanyol, convèncer la resta de grups i fer-ho així. Per tant, a mi el que em preocupa és que la inseguretat jurídica i política vingui per a algú que diu sí o sí ho faré, si és legal ho faig i si va contra l'ordre constitucional i democràcia també. Això és el que no m'agrada de la proposta del senyor Mas, que va molt més enllà del que hem sentit fins i tot del senyor Cuyo, no, per exemple. Però eh, vostè també estarà d'acord que alguns sectors utilitzen la Constitució com un fre a la democràcia. No, la Constitució és l'empart de la democràcia. Per això té mecanismes de reforma, no? No, no, que, que la Constitució és l'empart de la democràcia, ja ho sé. Mm -hmm. Jo estic parlant dels que ho volen utilitzar com un fre a la democràcia. Jo, mira, jo li dic obertament, jo crec que el govern d'Espanya s'equivoca si es pensa eh, que el conflicte, diguéssim, territorial que ve per Catalunya i pel nacionalisme a Catalunya i al País Basc, la solució és citar un article. Així no soluciona els problemes, i li diu algú que és constitucionalista. S'ha de fer política, s'ha de parlar dels temes, s'han d'abordar els temes. Hem de pensar quin model també de projecte per a Espanya i Europa volem. I dintre d'això, quines solucions trobem dintre de, de Catalunya i del País Basc o d'altres territoris. A mi no m'agrada, per tant, com veu, el que està fent el senyor Rajoy, que és ficar-se sota la taula, dir que això és un lío, i per tant aquesta solució em sembla molt poc valenta, no? molt poc democràtica fins i tot en termes d'afrontar el problema. No? Sap que Rajoy avui al Senat ha contestat una sèrie de preguntes i sembla que ha entrat ja en campanya electoral catalana, no? Sembla que, que sí, però eh? no està en el seu dret com a mínim com a partit de fer-ho, però no ha d'oblidar que és el president de tots els espanyols i ell no, ell, no, és candidat, per tant, hauria de guardar una mica també les formes en aquesta, en aquesta però campanya. Però s'ha preocupat de contestar la majoria de les coses que fins ara ha anat dient Artur Mas, després que ahir a l'executiva del, del PP hagués dit que el partido de Catalunya lo vamos a jugar i veremos què passa. Entra en joc, salta el terreny de joc, una mica tard, a tenor de les moltes coses que ja sí. han passat, De las cuales usted también ha estado un protagonista mm -hmm. destacado... ...pero vaya, entra en Joc y digo eso. El señor presidente de la Generalitat dijo que yo tenía que aceptar un concierto económico para Cataluña. Fue lo único que me dijo. Yo le dije, hombre, vamos a hablar de este tema, porque claro, si me pones en la disyuntiva de decirte que sí o que no, primero, yo no tengo la competencia para hacerlo, es de las Cortes Generales, pero creo que hay que hablar, hay que escuchar, hay que dialogar. Y me dijo que no y que eso traería consecuencias. Aquí es Creu. <coughs> Mira, què passa? Que segur que tant el senyor Mas com el senyor Rajoy diuen coses que són certes, però hi ha un problema, que el senyor Rajoy el dia després, o el mateix dia d'aquella roda de premsa, o d'aquella no roda de premsa, no va explicar res. I en política, i sobretot en comunicació, quan un no comunica, comunica un altre. I el senyor Mas va fer una bona tasca comunicativa, fins i tot es va muntar una manifestació orquestrada per les joventuts nacionalistes de Catalunya, d'arribada en plan heroi, diguéssim, a, a la plaça Sant Jaume, i va muntar una bona orquestra, diguésim propagandística. El senyor... Què va fer el senyor Rajoy? Una nota de premsa a la web. Clar, quan un president d'Espanya, davant d'una reunió important dins del model autonòmic, en comptes de comunicar i explicar, miri, jo li dic el que jo pensava que era una de les solucions, és a dir, escolti, anem a parlar d'això en el marc de la LOFCA, anem a veure què demana vostè, però anem a veure també què demana Madrid, què demana Balears, altres comunitats que tenen també, diguéssim, reivindicacions legítimes en el marc autonòmic. A mi em sembla que dintre de la es pot parlar, de tot. I es pot parlar pensant amb el millor de tots, no només en, en reivindicacions d'un partit. Ara, el donar una patada o el tancar la porta, o el pitjor que tancar la porta, no dir que no l'has tancada. No? Per tant, em sembla que aquí també el govern d'Espanya està fallant a la política comunicativa. No? Vostè és molt hàbil, ja li he dit més d'una vegada, Uh, vostè ha aconseguit en relativament poc temps fer-se un lloc, fer-se un nom a partir d'un partit que no existia, que s'ha consolidat i que ara comença a anar recollint, segons les enquestes, fruits més positius. I vostè, per tot això que estic dient, vostè aquí ha vist un filó sensacional. Vostè ha vist que el PP, tot aquest contenciós, que vostè diria muntat per Artur Mas, és igual, mm. aquest contenciós Catalunya-Espanya, l'està portant malament. I vostè ha pensat, calla, que aquesta és la meva. Per això li preguntava abans allò de OPA. Digui'm que sí. no. No, no, no hi ha cap OPA. I... Di okay. Digui'm que, que el que li dic jo ara, el que li he dit jo ara, no és veritat. No, el que li dic és que hi ha una oportunitat per una plataforma civil que es va convertir en un partit i que creu que els catalans, des de Catalunya i pensant en tot Espanya, hem de tenir també projecte comú amb Espanya. I jo crec, sincerament, i crec que el País Basc ha estat una mostra, que molts ciutadans que ens sentim espanyols i volem ser espanyols, no trobem en el PSOE i en el PP una, una, una il·lusió. És a dir, volem un projecte comú per a Espanya. Jo crec que moltes de les coses que estan passant és perquè no hi ha projecte comú. Jo coincideixo amb una cosa amb el senyor Mas. Ell deia, els independentistes o els que volem la separació tenim un projecte. Espanya no té projecte. Jo no diria projecte el que diu el senyor Mas perquè és més èpica que projecte. Però, bueno, però sí que és veritat que quan sents el senyor Rajoy o el senyor Rubalcaba, alguns ens sentim desemparats, és a dir, no tenim projecte. Jo crec que Ciutadans és una mica fruit, una mica d'aquesta falta de projecte Eh, nacional, per una Espanya plural, una Espanya moderna, una Espanya que reforma les institucions. Jo li dic una cosa, si el model d'Espanya ha de ser els 21.000 milions de bànquia i la participació del PP, o els 10.800 milions de, del PSC a Caixa Catalunya, o una llei electoral obsoleta, o un sistema de partits obsolets, clar, il·lusionar és complicat. Per tant, en aquest sentit, què ha fet bé el senyor Mas? Desmarcar-se d'Espanya en termes polítics, quan ell forma part també d'aquest sistema, i dir, no, miri, jo parlo d'independència, i si vostès? Miri, vostès no parlen de res, no? Per tant, em sembla que el PP va una mica a, darrere, a una mica del debat, i per això jo penso que al govern britànic eh, i puc discrepar amb algunes coses de com ho solucionen no, però han agafat, com es diu, el toro per les banyes. Han pensat que feien un referèndum, ho han consultat amb la resta de partits, ho han fet en el Parlament britànic, no ho ha fet el senyor Alex Salmon, i han donat una solució que ja veurem com els hi surt. Però... Vostè, mira, vostè mira aquest model? Voldria sí. l'extrapolació del que han fet a Londres en relació a Escòcia aquí? Jo, com a mínim, voldria eh, el tarannà polític i la valentia de dir, escolta, aquí hi ha un problema, anem a buscar solucions. La solució exactament la mateixa, potser no, perquè Espanya no són quatre nacions. Eh? Espanya és un altre model, són 47 milions d'habitants, una sobirania que resideix en el poble i no en els territoris ni en les corones, podríem dir. Però, en tot cas, sí que m'agrada un govern valent, un govern que diu, escolti, aquí hi ha un problema. A mi que el senyor Rajoy digui, això és un lío, no, una no un algarabia, no? com va dir. No? això és molt seriós i no li diu un independentista, li diu una persona que defensa l'espai constitucional i l'espai estatutari. M'està dient que actualment les reaccions primeres del PP, primeres en tot aquest període, que re, en un mes i mig han passat tantes coses que sembla que tot faci anys que estiguem parlant, no? però tot això els està fent la campanya a Ciutadans. No, campanya tampoc, perquè jo crec que això va més enllà d'una campanya. És a dir, a mi em preocupa com a ciutadà català i espanyol Eh, tota aquesta situació de, de conflicte, d'incertesa, eh, tensió política, això al final, el que en dèiem a alguns empresaris aquests dies, no? dèiem, parlem de tot això, ens està perjudicant l'estabilitat de Catalunya i en canvi dels temes que ens preocupa, com si arriba el crèdit o no a l'empresa, com si tenim bonificacions o no per contractar la gent, o molts treballadors públics que es pregunten tot aquest debat està bé, però a finals de més tindrem retallat o no la tindrem, uh, també queda tapat. No? Per tant, no a mi no m'agrada com a ciutat el que està passant. Ara, el que també li dic és que no pensem quedar-nos a braços creuats. És a dir, volem que Ciutadans es converteixi en una alternativa catalana, en un model també pensant en tota Espanya, però des de Catalunya. Jo crec que també, deixi'm dir que és una mica uh, singular, no? és a dir, que des de Barcelona, des de Catalunya, neix una plataforma que miri també cap a Espanya i digui, miri, no som nacionalistes, però també tenim un model per a Espanya de modernització d'Espanya. Jo crec que això... Segur que, hi ha no catalans són, que... segur que no són nacionalistes? No, perquè, miri, el nacionalisme seria intentar que tots els espanyols fóssim iguals, que només hi hagués una sola llengua, que no hi haguessin comunitats autònomes ni autogovern. Jo vull autogovern per Catalunya, jo vull dues llengües per Catalunya, jo vull competències per, per Catalunya i vull tenir un estatut. Ara, el que també vull alhora és que la, la pluralitat espanyola no acabi sent una, una Espanya fragmentada, una Espanya plural és una cosa i l'Espanya fragmentada és una altra. No? Um, els governs espanyols anteriors fent lleis, demanant als congrés que aprovés lleis, l'Audiència Nacional executant-les, han portat durant una sèrie d'anys a donar una imatge d'Euskadi un que quan tot això, per la via ja, diguem que, de la no violència, ha tornat a la normalitat, ha saltat pels aires. Això va passar diumenge a Euskadi. Bé, jo crec més lectures, eh? Jo no parlaré... Sí, no, no, l'estic simplificant, evidentment. Exacte. Però, però <coughs> també, també admet aquesta? No, però mira, jo crec que el País Basc s'ha fet una a cosa... A vostè Li, agrada, li, va semblar bé que la senyora Rosa Díaz d'ahir, per exemple, digués eh, també el nazisme va arribar per les urnes? Bé, no ho diria... Jo sap que no diria... Em coneix vostè, sap que no ho diria aquestes paraules. Però sí que li dic una cosa. A mi el que em preocupa és que en el projecte de Batasuna o de Bildu no hi hagi una, una, un abans i un després i un abandonament absolut de les armes. És a, dir, a mi el que m'hagués agradat, crec que com a molts ciutadans catalans i espanyols, és que s'haguessin entregat les armes, s'hagués dissolt i s'hagués extingit per sempre, eh, en aquest cas, la banda terrorista fer-ho d'aquesta manera, tenir un partit que, segons el Suprem, eh, no s'ho inventa, segons el Tribunal Suprem, és un partit d'auspiciat pereta. que arriba al Constitucional i diu que per garanties i llibertats s'ha de controlar perquè no es pot demostrar que ho sigui. Tenim una situació també contenciosa molt complicada, és a dir, ningú s'ha inventat les coses, hi ha un Ministeri d'Interior, una policia, una fiscalia i un Tribunal Suprem que han dit això. A mi el que em preocupa de tot això, al final, és que tinguem un País Basc on al final encara avui no hi hagi una entrega d'armes d'ETA, encara no hi hagi una extinció d'ETA, i el que no m'agradaria gens, i això també en nom de, de les víctimes no?, de totes Esp també a Catalunya, quan parles amb elles, és que hi hagués una mena de, com li diria, perdó, una mena de pacte, una mena de resolució que no fes justícia. Per què? Perquè al final, la justícia és que la gent compleixi les penes. I per tant, a mi, més igual si una persona és a terra i ha matat algú per, per qüestions ideològiques o l'ha matat perquè estava boig, perquè mantengui Eh, al final, ha de, comer, ha de un delicte i ha de complir. I això és el que crec que s'ha de vigilar, que no s'arribi un punt on t'assembli que una persona per ser a terra té avantatges que no les té un pres comú o una persona que està empresonada comunament. No? Senyor Rivera, moltes gràcies per tornar al programa. Tindrem oportunitat al decurs d'aquesta campanya d'escoltar-lo sempre que vostè vulgui. Moltes gràcies. Molt, bé, molt amable. Uh...